Aquest any torna a ser, malauradament, un any diferent. Ens hauria agradat molt tornar a compartir el Mercat Vell i molts altres emplaçaments de la ciutat amb la gran setmana gran de la nostra ciutat, els per molts anys. Sabeu que tenim un programa fantàstic adreçat a tots vosaltres per construir amb aquesta vitalitat que té la nostra gent gran quantitat d'activitats. Però, malauradament, el maleït Covid no ens ho torna a permetre fer-ho aquest any. Però, en tot cas, el que us demano és que agafem forces, perquè de ben segur que l'any que ve ho podrem celebrar tots plegats amb abraçades i petons. I dius-ho també, que moltes vegades s'ha dit que els més petits han sigut uns grans herois amb aquesta pandèmia que estem patint, però també vull dir que la nostra gent gran també ha sigut grans herois i heroïnes de mantenir aquesta distància amb les persones estimades, d'estar moltes vegades soles a casa. I per tant, us volia transmetre com a alcalde de la ciutat el meu agraïment per tota la gran feina que heu estat fent al llarg de molt de temps, aquesta participació activa que teniu vers la ciutat i per vosaltres mateixos, i que sempre sabeu que us recordo que si puc aconseguir un petit somriure de tots vosaltres, amb això em dono més per satisfet. I amb aquest petit somriure jo crec que és una manera d'avançar en positiu respecte al nostre futur. Certament avui estem molt diferent, estem molt millor del que estàvem tot just fa un any. La vacunació, que està sent massiva, ens ajuda a superar aquest tràngol tan difícil que hem tingut que superar. Però tot i així hem de continuar mantenint, diguem, prudència, per tal de que puguem mantenir a ratlla aquest virus que ens ha atacat a tots. Per tant, per molts anys a totes i a tots, esperem que l'any que ve ho puguem celebrar com estem acostumats a celebrar-ho a la nostra ciutat, que és exemple de programes dirigits a tots vosaltres, a la nostra gent gran, i de ben segur que tindrem aquesta oportunitat de tornar-nos a abraçar, de tornar-nos a petonejar i de tornar a celebrar les coses com us ho mereixeu i ens mereixem. Moltes felicitats, tot i que la situació no ens permeti fer-ho personalment. Benvinguts i benvingudes a la presentació del programa Per molts anys. La veritat que, com l'alcalde, el senyor Josep Monràs, us ha explicat, aquest any no podrem celebrar, igual que el 2020, aquest programa tan fantàstic Per molts anys, que ja sabeu que dediquem tota una setmana durant el mes de maig a la nostra gent gran. Però el més important d'aquest programa és que tot està realitzat per vosaltres, per la gent gran que participa en totes les nostres activitats. Evidentment, degut a la pandèmia de la Covid-19, és impossible poder realitzar aquest programa, ja que la majoria d'activitats són presencialment. I per això hem volgut restar un homenatge a tots vosaltres i també a persones que ja no hi són, amb un vídeo que passarem que es titula Héroes, heroïnes. Crec que ara més que mai vosaltres, la gent gran, sou uns veritables héroes, heroïnes, perquè sou el col·lectiu que més ha patit aquesta pandèmia i, a pesar de tot, voleu continuar lluitant per sortir d'aquest mal somni. Us vull agrair que tots i totes heu participat en les activitats, cursos, tallers, programació cultural d'una manera telemàtica, però heu volgut continuar actius amb aquest programa d'envelliment actiu tan fantàstic que realitzem des de la regidoria de gent gran. I que també estem gravant un vídeo que segurament ho passarem al mes de juny amb una petita mostra de tot el que hem fet durant aquest any 2021. Gràcies per tot el que feu. Espero que l'any que ve puguem gaudir d'aquest Per molts anys d'una manera fantàstica i presencial. Animeu-vos a participar en tot el que fem fins ara i gràcies per tot el que feu. Chance for you.
took away the prophet's dream for a prophet on the street. Now she's stronger than you know. A heart of steel starts to grow. All his life he's been told he'll be nothing when he's old. All the kicks and all the blows he won't ever let it show. 'Cause he's stronger than you know. A heart of steel starts to grow. When you've been fighting for it all your life, you've been struggling to make things right. That's how a superhuman starts to fly. I'm free.
I left a mess, I can't undo what has been done. Let's run for cover. What if I'm the only hero left? You better fire off your gun, once and forever. He said, go dry your eyes and live your life like there is no tomorrow's sun. And tell the others to go singing like a hummingbird, the greatest anthem ever heard. We are the heroes of our time, but we're dancing with the demons in our minds. We are the heroes of our time, heroes. Dancing with the demons in our minds. Heroes, oh, oh. We are the heroes of our time. Heroes, oh, oh. But we're dancing with the demons in our minds. Heroes, oh, oh. The crickets sing a song for you. Don't say a word, don't make a sound. Life's creation. I make worms turn into butterflies. Wake up and turn this world around in appreciation. He said, I'll never left your side. When you were lost, I followed right behind. Was your foundation. Now go singing like a hummingbird. Greatest thing I've ever heard. Now sing together. We are the heroes. We're dancing with the demons in our minds.
Believer, believer.
it up above. Oh, ooh. I was choking in the crowd, building my brain up in the cloud, falling like ashes to the ground, hoping my feelings they would drown, but they never did. Ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke open and rained down. It rained down like. Flames, you're the face of the future, the blood in my veins, oh, ooh, the blood in my veins, oh, ooh. But they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke open and rained down, it rained down like. Veus la gent de Mollet? Tira cap a casa. Reactors engegats, marxem. Vale, veis que ya viene el turón hacia allí. Viene el tiburón, Isla, tú es primero que lo ve. ¿Pero dónde? Que me he tropezado. Speed.
time. Just give me a call. Don't stop me now. I'm having a good time. Don't stop me now. Yeah, I'm having a good time. I don't want to stop at all. Yeah. I'm a rocket ship on my way to Mars on a collision course. I am a satellite. I'm out of control. I'm a sex machine ready to reload. To listen, I need you to hear, and don't show any.